Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. No sóc la mateixa. Sóc millor persona, crec. Jo abans era zero. O sigui, no existia. Jo anava del llit al sofà. Jo no em podia moure. Estava... Bueno, una depressió, no sé si era amb el terme clínic, però jo estava enfonsada. I ara no. Puc anar a treballar amb les meves limitacions perquè ens dona molta fatiga. Llavors, quan faig un dia d'una activitat moderada, l'endemà sé que m'ho he de prendre en calma, però jo ara puc anar a treballar, puc anar a veure els meus pares, puc tenir relacions socials. I jo ara sóc una altra persona, jo he recuperat la meva alegria i intento mantenir la calma i la pau perquè, si no, l'estrès fa que tingui dolor i l'he de tenir ratlla. Aquesta és la veu d'una pacient d'endometriosi i d'adenomiosi de l'Hospital Clínic de Barcelona. Ara torna a somriure i a viure amb certa normalitat després d'haver passat un calvari per arribar a ser diagnosticada. Malauradament, la seva història és la història de la majoria de dones que pateixen aquesta malaltia. És una història principalment de dolor, de patiment físic i mental, perquè també és una història d'incomprensió, de menysteniment. És una història de com els prejudicis sobre les dones poden arribar a afectar el diagnòstic i el tractament d'una malaltia. Dolor, patiment, incomprensió, menysteniment i un final feliç. Tothom dona per suposades que pot fer, no és així. I no només amb aquesta malaltia, amb moltes altres. Poder fer totes aquestes coses normals, per mi, és tenir qualitat de vida. És l'Eva Flor i aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. És 22 d'octubre de 2021 i sóc al servei de ginecologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. He quedat aquí amb el doctor Francisco Carmona, el cap del servei i també el cap de la unitat d'endometriosi, i amb l'Eva Flor, una de les seves pacients. És una de les prop de 5.000 dones que tracten cada any a la unitat. D'aquestes, gairebé 500 són primeres visites. Unes xifres sorprenents, tenint en compte que molt poca gent ha sentit mai a parlar de l'endometriosi. I encara més sorprenent, considerant que la malaltia afecta un 10% de les dones en edat reproductiva. En total parlem de 400.000 dones a Catalunya, 2 milions a Espanya i 176 milions a tot el món. Però és que a més, d'aquest 10%, una quarta part tenen formes severes. És a dir, que si a casa nostra hi ha 400.000 dones, 100.000 tenen una forma greu de la malaltia. Això sí, molt ràpid, eh? Parlar de l'endometriosi, segurament, malauradament, és possible que no. Vaig conèixer el doctor Carmona a l'agost de 2019, a una entrevista que li vaig fer al suplement de Catalunya Ràdio. L'acompanyaven l'Estel Soler, escriptora i actriu, i la Maria Camps, correctora. Les dues, amb endometriosi. Era el primer cop que jo sentia parlar d'aquesta malaltia. Tot i això, és poc coneguda, fins i tot per... L'Estel i la Maria van parlar de la seva experiència amb l'endometriosi i el doctor Carmona ens va explicar la vessant mèdica. Vam començar amb la mateixa pregunta pels tres. Com definiu l'endometriosi? En una frase. Estel. Per mi l'endometriosi és una malaltia que pateixen massa dones i que encara està viu massa a l'ombra i està poc visibilitzada i poc reconeguda. Maria. Hola, bon dia. Jo diria el mateix que ella i, a més, hi afegiria incomprensió. Per mi és un... O sigui, sobretot en l'època en què vaig estar més malament, era un forat negre. Directament. Sí. I el doctor? Bon dia. Jo afegiria el patiment. El patiment que tenen aquestes dones, físic, psicològic, és brutal el que... Jo que les veig cada dia, el que més em sorprèn és com arriben a patir i com arriben a aguantar i com arriben a... com diuen elles, amb silenci i incompreses. I aquí apareixen els elements fonamentals que condicionen la malaltia i que s'aniran repetint. Incomprensió, desconeixement i dolor. Això és el que expliquen les pacients el primer dia de consulta. Gairebé sempre la mateixa història. Una molt bona part acudeixen 25, 30 anys, queixant-se de que han tingut dolor de regla i regles abundants segurament, des que els hi va venir la regla. Jo recordo ja perfectament la meva primera regla als 12 anys, que ho vaig passar fatal. I m'ha venit la regla per primera vegada el dia del meu 11è aniversari. Tot el dia al llit, vomitant, i després... tota la sang. Dolor de regla que els impedia anar a classe o que quan estaven al col·le tenien que tornar o que no podien anar a la facultat. Evidentment, ho passava tan malament, no podia anar a l'institut perquè em passava vomitant, no m'aguantaven les cames. Quan tenien 17, 18, 20 anys, comença a tenir relacions sexuals i comença a anar a prendre anticonceptius. I es troben més bé. El dolor no és tan insuportable. A partir d'allà, he estat tota la meva vida amb anticonceptius. Tingués o no parella, és igual.
perquè la qüestió és era controlar aquest dolor. I quan els deixen, els 28, els 30, els 32, els van quedar embarassades, es troben fatal. Aquells símptomes d'abans es tornen a reactivar, però a més de manera multiplicada. En el moment que vaig voler ser mare, vaig deixar les anticonceptives i llavors aquí ja va ser una distribució per tot arreu. Però quan deixen les pastilles, com que la malaltia usa molt de temps sense un tractament adequat i sense un estudi adequat, els símptomes s'han multiplicat, ja no és només dolor de regla. I aquí sí que vaig acabar quiròfan perquè se'm va fer un quist a la banda dreta d'uns 5 centímetres, com una pilota de tennis. I per què passa tot això? Passa quan l'endometri es troba fora del seu lloc habitual. Ell té que estar a la part interna de la matriu, com si fos un forro. Vale? Imagina la matriu com un sac de parets molt gruixudes. Pues el forro de dintre és l'endometri. Pues bé, per motius que no acaben de tenir clars del tot, aquest endometri apareix fora del seu lloc normal. Quan apareix fora de la matriu, als ovaris, a la pelvis, a altres postos de l'organisme, li diem endometriosis. Encara que no sigui el lloc on toca, l'endometri segueix fent les funcions que li pertoquen. Aquest endometri fa el que li toca fer. Ell és endometri. Llavors es prepara també perquè no es quedi embarassada. I si no es queda embarassada, té la regla. Però aquesta regla no té sortida. Aquesta regla surt a la pelvis, surt a l'ovari i produeix una sèrie de reaccions. El cos intenta defensar d'allò, allò no és normal, on comença amb dolor cada cop més intens, perquè l'endometri, pel seu propi cicle evolutiu, va augmentant de tamany, cada cop és més, i tot això va contribuint a que més, l'home cada cop es troba pitjor. Trobar-se pitjor vol dir moltes coses, però si n'hi ha una que defineix l'endometriosi, és el dolor. Un dolor tan intens que arriba a ser incapacitant. Primer només es manifesta els dies de la regla, però després va creixent fins que, en molts casos, acompanya les dones pràcticament cada dia de les seves vides. A mi em va passar el que comentava el doctor Carmona, no? Jo tenia regles doloroses, però llavors arriba un dia que, ostres, l'ovulació també fa molt mal. I després arriba un dia que entre que tens la regla i ovules, allò és un infern. I després arriba un dia que cada dia de la teva vida ho és. Jo deia de cop, jo a vegades m'he trobat a dir, tinc una setmana bona al mes de no dolor. O zero, sí. Uns dolors de regla, haver-me de tirar al terra perquè el fred de les rajoles em calmés el dolor. Treballava amb mal, jo soc autònoma, treballo a casa, hi havia dies que no podia treballar o que directament treballava al llit, plegadeta, com podia. Sobretot dolor. Vaig tenir bé també, tinc dolor d'esquena, dolor a les relacions sexuals. Dolor al anar a fer al lavabo. De pensar d'alguna vegada trobar-me fora de casa i de que se m'adalentés la regla o em passés alguna cosa que no tenia controlada, no portar medicació a sobre, no portar antiinflamatoris a sobre i saber que entrava a unes hores d'infern de dolor absolut. I me n'anava a dormir amb mal i de vegades em despertava la nit que semblava que m'havien apunyalat. El problema d'aquest dolor, sobretot quan està circumscrit als dies de la menstruació, és que està instal·lat sobre una creença falsa. La creença que és normal que la regla faci mal. Però el principal problema, el problema que hi havia, és que teníem el concepte de que la regla, si fa mal, és normal i t'has d'aguantar. I això és el que ara estem aconseguint canviar. Gràcies a la labor de moltes dones, gràcies a que moltes dones han aixecat la veu, i són dones que diuen, no, escolti'm, la regla no fa mal. També molts metges, cada cop més els metges, se n'adonen que estàvem tots equivocats. I estem canviant aquest paradigma de que la regla és normal que faci mal. No només és el personal tècnic, sinó també a la societat, poc a poc, estem fent molta divulgació, per exemple, amb l'Associació d'Afectades de Catalunya, que jo també en formo part, perquè la gent conegui quina és aquesta malaltia i la dona sàpiga que la regla no ha de fer mal. És que és com un lloc comú, no? La regla fa mal, ens ho han dit sempre. Els homes ho hem sentit, les dones ho heu sentit, us ho han dit les mares, les àvies, no? Si hi ha dolor, és un problema. Un escàndol que 0 és res de dolor i 10 és el màxim dolor imaginable. Tot el que sigui més de 6 és superexcessiu. De fet, 4 ja seria excessiu. Però tot el que sigui més de 6, 7 o més, si el metge diu no tens res, has de canviar de metge. I aquí tenim un primer problema que complica encara més la situació de les pacients amb endometriosi. Que el dolor s'ignora o es relativitza quan la persona que es queixa és una dona. Les dades sobre aquesta qüestió són contundents. Segons els estudis, la prevalença de dolor crònic és molt més alta entre les dones que no pas els homes. El 90% de les consultes per dolor crònic eren dones, segons un estudi del 2014. I a més, el dolor és la primera causa d'abandonament de l'activitat principal entre les dones. La doctora Carme Valls Llobet, experta en biaix de gènere a la medicina, ho explica al seu llibre Mujeres Invisibles para la Medicina. Se sol considerar que les queixes del sexe femení són psicosomàtiques en un 25% dels casos, davant del 9% de les queixes dels homes. Dit d'una altra manera, quan una dona es queixa de dolor, se la sol prendre menys seriosament
que no pas quan es queixa un home. Des dels 12 fins als 39, per tant, tenies dolor, tenies aquestes regles brutals i ningú et va saber dir què et passava? No, de fet em van dir que era histèrica, fins i tot. Sí, sí. Ara ric, però... I que era un problema digestiu i que anés al digestiu. Com te sents quan un metge et diu que ets histèrica? Vaig sortir plorant perquè continuava tenint molt de dolor, perquè precisament vaig anar a la CIR, vaig trucar i els vaig dir què he de fer, estic molt malament. Diu, vine. Diu, no tenim hores, però vine. I clar, llavors em vaig trobar amb aquest senyor que... De fet, no recordo el nom ja, perquè me n'he oblidat. Però sents molta ràbia, molta impotència. Jo vaig sortir plorant d'allà. Perquè a més de continuar sense saber què em passava, a més vaig tenir l'emprenyada i la decepció i el disgust. També d'aquesta professió, i la meva també sóc responsable d'estar on estem. És cert que lluito contra això, i que tal, però d'alguna manera la professió mèdica, estic d'acord amb tu, hauria de fer una reflexió. Què passaria si els homes tinguessin dolor de testicles 3 dies al mes, 4 dies al mes? Que no poguessin sortir de casa del mal de testicles que tinguessin? En aquest cas, el biaix de gènere i la imposició de la mirada masculina es manifesten en tots els àmbits de la malaltia. Ja hem vist com afecta el diagnòstic. En l'aspecte psicològic, que una dona se senti ignorada durant tants anys deixa un rastre important. Potser tens problemes psicològics degut al dolor i que no entens què et passa perquè tothom et diu que és normal i tu et trobes malament i dius que no, i és el que diu el doctor Carmona, et diuen que és una fluixa. En el laboral, contribueix a l'absentisme i, a sobre, a la culpa de la dona. Perquè, com que ens han dit que és normal que la regla faci mal, no anar a treballar per aquesta raó està molt mal vist. Per això és tan important el que tu expliques sempre, de que la regla no ha de fer mal, claro. Perquè si socialment t'estan dient que ho faig, claro, tu et sents una exagerada, claro, i claro, tu sents, claro, que si no vas a treballar és perquè no et dona la gana. Penseu que, de mitja, les dones amb endometriosi perden entre que no van a treballar perquè no poden, o que no pot ser que no vagi a treballar i tinc que anar a treballar perquè... I estan allà, però no estan al 100%. Entre l'absentisme, que és el non-ari, i el presentisme, que és i vaig però no estic al 100%, es perden més d'11 hores de treball a la setmana. Quantes? 11. 11? 11. En el nivell social té conseqüències importants, però també les té quan parlem de relacions íntimes. Condicionat a l'hora de dir, mira, aniré al llit amb aquesta persona, però ara no vull fer-ho. Sí, amb la meva parella m'ha passat. Me l'estimo moltíssim. I tinc moltes ganes, però la por de tenir dolor m'ha fet dir-li és que no m'atreveixo perquè em fa por. Sí. I llavors aquí jo tinc molta sort, crec, perquè tinc molt de suport. Però hi ha altres persones, per exemple, o altres afectades que són de l'associació, per exemple, doncs, que les seves parelles les han deixades. I llavors, a més de trobar-te malament, et sents incompresa i un suport que hauries de tenir no el tens. I pel que fa a la investigació, el biaix és inqüestionable. Hem fet una cerca ràpida a PubMed, un motor de cerca que dona accés a la base de dades sobre articles i investigacions mèdiques més grans de tot el món. El paràmetre càncer dona 4 milions i mig de resultats. Diabetis, 847.000. Hipertensió, 578.000. Asma, 203.000. I endometriosi, 30.000. És molt poc. És molt poc. Si compareu la incidència de l'endometriosi amb la incidència d'altres malalties, la incidència d'endometriosi és més gran que la incidència de diabetes i de trasma juntes. És evident que la mortalitat és diferent. Però a nivell de càrrega social, a nivell de càrrega... Ja no parlo de la càrrega personal per als pacients, sinó el que representa per la societat... Com que gran part de les queixes es consideren psicosomàtiques o exagerades i se solen tractar només amb ansiolítics o sedants, la conseqüència més greu és que el diagnòstic o no arriba mai o arriba amb molt retard. D'aquí el calvari de les dones amb endometriosi, que van de ginecòleg en ginecòleg durant anys fins que algú s'ho pega amb el diagnòstic. De mitjana passen per 3 ginecòlegs i triguen de 8 a 10 anys a rebre un diagnòstic des que es manifesten els símptomes. És un període de temps excessivament llarg, intolerablement llarg. I això s'ha de canviar. I s'ha de canviar perquè la principal causa d'aquest retard diagnòstic és que no hi pensem. És que no el que deia abans, no pensem que un dolor de regla incapacitant és una malaltia. Què passaria si els homes tinguessin dolor de testicles 3 dies al mes, 4 dies al mes? Que no poguessin sortir de casa del mal de testicles que tinguessin? Jo crec que el món s'havia acabat o el món s'havia parat. És de dones, és de sexe femení. I, per tant, no se li ha fet cas
com amb moltes altres coses que fan referència al que és la dona, com per exemple el seu plaer, les seves enfermetats, les variants de les seves enfermetats, o igual que la raça. És exactament un altre problema en aquest món, jo crec, patriarcal que vivim. Hem de tenir clar que quan un va al metge, el que allà es troba està totalment influït i inscrit per el que és el sistema de gènere, no? És Elisabet Tasa, psiquiatra i investigadora en medicina i gènere. Llavors, això fa que fenòmens que s'han anomenat a vegades biaix de gènere puguin ocórrer amb tots i cadascun dels processos mèdics, des de la prevenció, el diagnòstic, el tractament, i amb una gran varietat de patologies. Però també n'hi ha molts d'altres exemples i d'estudis sobre patologies concretes en què les dones i els homes, amb una simptomatologia semblant o inclús idèntica en alguns casos, reben un abordatge diferent per part del metge. I, per tant, el resultat, l'outcome d'aquesta interacció entre pacient i sistema de salut és ben diferent o pot ser ben diferent en funció d'aquest factor que és el gènere. Encara no se saben les causes de l'endometriosi i, per tant, no es pot prevenir. Ara bé, hi ha una sèrie de factors, com les regles doloroses o l'historial familiar, que han d'alertar el professional mèdic per aconseguir el que a dia d'avui és el més important, un diagnòstic precoç. Així es pot evitar el patiment i que la malaltia avanci a formes més greus que poden causar infertilitat, dolor crònic o que poden afectar altres òrgans, com els ronyons, la bufeta o els budells. La manca de diagnòstic ha estat el problema històric de l'endometriosi, però cada vegada hi ha més professionals entrenats per llegir els símptomes, per escoltar les dones sense prejudicis i per fer servir totes les eines mèdiques que els permetin posar nom a allò que senten les seves pacients. 39 anys, entres a una consulta i et diuen tens endometriosi i la teva resposta quina és? La teva reacció quina és? És que hi ha una raó perquè em faci tant de mal. És que és això, no és que jo estigui malament del cap. No estic sola, algú em comprèn, algú m'està dient el que em passa, no m'està acusant de no sé què. És que això és molt trist. Hi ha moltes dones que et donen les eines per escoltar-les. És la primera vegada que algú m'escolta. Hòstia, però com pot ser que ningú t'escolti? El que et sents és alliberament i llavors a partir d'aquí pots començar a buscar un tractament adequat per tu, que a mi m'ha costat 2 anys trobar-lo, però ara crec que el tenim, i això fa que tu, primer, tinguis els símptomes controlats, això et dona qualitat de vida, però emocionalment, mentalment, també et dona pau, perquè saps que no estàs boja, que t'està passant alguna cosa i que tens un... està justificat. Gràcies. Això és el més important, l'agraïment de no estic boja, algú m'està escoltant. Però això és una cosa que a mi em diuen contínuament. Podria dir també als pacients, gràcies per la visita d'ahir, gràcies per explicar-m'ho tot. Moltes dones ploren. Quan tu els dius, mira, és que tens endometriosis, i ploren, i no ploren tant. És un sentiment molt ambivalent el que tenen. Per un cantó, els has dit una malaltia, que és una malaltia crònica, que és una malaltia que pot ser severa, però per l'altre cantó els has dit, no estàs boja, tot el que ha passat té una explicació, no t'ho estàs inventant, no és fluixa, i això els dona un sentiment d'alivi, en el sentit que té un nom i puc lluitar contra algú. Abans m'has ensenyat, no sé si no vols que ho expliquem, no ho expliquem, però portes una faixa d'embarassada, no? No és una faixa, són pantalons d'embarassada, que es diu, si no m'equivoco, crec que es diu un cangur. I és molt pràctic, perquè les que tenim endometriosi al llarg del dia, clar, la gravetat també fa el seu efecte. Tots els òrgans de la panxa, clar, on s'apoyen? A la pelvis, que és on nosaltres a vegades se'ns inflama perquè doncs, tenim allà l'endometriosi i al llarg del dia se't va inflant la panxa i moltes vegades arribes al vespre i tens la panxa inflada i dura que moltes vegades et deixen seure al tren encara que no estiguis embarassada, però com et trobes tan malament els dius moltes gràcies, sí, i no entres en discussions. I clar, en el meu cas va ser molt dur, després de passar un parell d'aborts, anar a comprar-me aquests pantalons perquè són d'embarassada, que és el que jo no podré arribar. Però al final has de ser pràctica, has d'acceptar que allò no pot ser i tu el que necessites són uns pantalons que vagis còmode i que si al matí no estàs inflada s'adaptin i al vespre també. Doncs has de tirar endavant i has de dir, doncs me'ls compro. Tu no pots ser mare? No podràs ser mare? Ho dubto molt. A més, tinc 45 anys. Ja, sí. Vaig amb la meva parella, ens vam trobar molt tard. I clar, entre l'edat, que és un factor que, biològic que no va amb la societat d'avui en dia, més l'endometriosi i la adenomiosi, és molt difícil. De fet, jo ja tinc assumit que no ho seré i hi ha d'haver-hi un moment que has de dir prou.
O sigui, has de dir prou. Tant, no només pels diners, per l'esforç mental, sinó també perquè una reproducció in vitro va en contra de l'enfermetat. Cada vegada que tu et sotmets a un procés, l'enfermetat empitjora. Llavors ara ja crec que estic en pau amb aquest tema. T'ha costat? Moltíssim. Però he tingut el suport d'aquí del clínic i, a més de teràpia psicològica, perquè és molt dur. La teràpia psicològica és un element central de la unitat d'endometriosi del clínic, que va ser creada fa 26 anys, quan aquesta malaltia era una absoluta desconeguda socialment i fins i tot, en alguns casos, per la classe mèdica. A vegades faig bromes quan parlo de la unitat d'endometriosi. I com va començar la unitat d'endometriosi? Vaig començar el 96, o sigui que era una veritable unitat. Era jo sol, una unitat. Ja. Però ara hem aconseguit, ara som grapats. Entre metges i el diagnòstic, tractament mèdic, la fertilitat, el dolor, el psicòleg, la fisioterapeuta... No, igual serem un 15 o 6 entre pitos i flautes. Cada divendres, els diferents professionals de la unitat es troben per discutir els casos de les pacients i per abordar-ne els tractaments, que poden ser sense fàrmacs, amb fàrmacs o quirúrgics. En tot cas, han d'estar personalitzats en funció de l'evolució de la malaltia i de factors socials, però sobretot personals. Al final, les pastilles... Vas a internet i trobes les últimes investigacions, vas a PubMed i les trobes. Operar molt bé, però quan operes molt bé, no pots operar molt millor. I en canvi, els demés, que operen pitjor que tu, acaben aprenent a operar igual que tu. Què pots fer diferent? En què pots innovar? En com tractes a les pacients? Tu has de donar totes les eines a la pacient, ajudar-la a entendre el que li passa, ajudar-la a entendre el que pot fer i a partir d'aquí donar-li suport amb el que ja decideixi. Penso que falta una cosa molt important, que són les pacients. Avui parlem de qualitat de vida. Sí, però com està? Però ella què vol? Clar, però diem nosaltres. Però no, que faci això que serà més bé. Bueno, i tu com ho saps, això? No? I estem en un projecte que l'Eva també està engrescada, de com fer participar més a les pacients en el procés de presa de decisions. Les primeres referències al que podrien ser símptomes característics de l'endometriosi es troben al papir d'Evers, escrit a l'Antic Egipte l'any 1500 abans de Crist. Al segle XVII, un metge alemany ja va descriure la malaltia, però no va ser fins a gairebé la segona dècada del segle XX que el doctor John Samson va publicar un treball que es considera el descobriment de l'endometriosi. 100 anys després, el diagnòstic encara triga massa a arribar, recordem-ho, entre 8 i 10 anys de mitjana. I els problemes associats a aquest retard, com hem vist, encara continuen. Però tot això està canviant gràcies a molts metges, com el doctor Carmona, el seu equip del clínic i molts altres, i sobretot gràcies a moltes dones que han hagut d'alçar les seves veus per explicar-nos una cosa que hauria de ser òbvia. Que el dolor mai és normal. Les coses que més han canviat han sigut el que tu deies, que es parla més. Però es parla més perquè les dones ja no es conformen en que no tienes nada, això és de la regla, ets molt exagerada. Doncs una cosa que jo crec que és molt important per les dones que estem afectades d'endometriosi. Primer de tot, la regla no fa mal. Si fa mal, aneu a veure una persona professional. Sigueu molt crítiques, perquè no tots els professionals estan educats per identificar una possible endometriosi. Hi ha moltes veus de dona exigint saber què els hi passa i exigint tenir una resposta mèdica a una malaltia que no és una invenció d'elles i que no és una cosa dels nervis i que no és que ja siguin fluixes. I en el moment en què jo vaig començar a trobar-me bé, que va ser, de fet, va ser a principis d'aquest any, després d'una infiltració que em va fer la doctora Quintas, ja vaig poder anar a treballar i llavors va ser quan vaig dir no, jo he de prendre part aquí activament de la divulgació d'aquesta enfermetat perquè altres dones no passin pel mateix que he passat jo. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.